Hola, estem ací en el que probablement serà l'últim vídeo de 2022, perquè tan productius no som. And with that, the 2022 season comes to an end. Good night. Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, feeling lit, feeling right, 2 a.m. summer night, I don't care, hand on the wheel, driving drunk, I'm doing my thing, rolling the mid beside him now, living my life, getting out dreams, people told me slow my roll, I'm screaming out, fuck that, I'ma do just what I want, looking ahead, no turning back, if I fall, if I die, know I lived it to the fullest, if I fall, if I die, know I lived in missing bullets, I'm gonna pursue the happiness and I know everything that shine ain't always gonna be gold, hey, I'll be fine once I get it, I'll be good. En este canal, històricament, sempre que he tingut ganes, he tingut temps i he estat motivada, s'ha fet el top 5 de cada any. I enguany he pensat que no vaig a fer un top 5 per un senzill motiu. Sabeu, perquè n'hi ha un vídeo també al canal, que jo duc les meves lectures en un registre. M'he pegat una ullada al meu registre en plan, va, a veure què he llegit enguany i tal. I me n'he adonat que els que de primeres me criden més, o sigui, o m'han agradat més o el que siga, són super diferents entre si, aleshores com són gèneres diferents, formats diferents i tot, pues, és que no té sentit que fas un top 5, vaig a fer-vos pues, per categories i ja estaria. També volia parlar de la quantitat de llibres que he llegit enguany, que ha sigut una merda. O sigui, el tema de quantificar i tot esto, jo sé que està fatal, O sigui, no vaig a dir-ho perquè me fa hasta vergonya, però des de 2017, mirant la meva gràfica, no llegia tampoc. Com la prestatgeria, pido disculpes, com Marta, me da absolutament igual. Això, anem a fer un favoritos faps de 2022. La primera categoria o gènere és còmic / il·lustració. Vas descobrir l'editorial Finestres, que és molt guai perquè està apostant pel còmic en català, lo qual pues, és d'agradecer, i justament d'aquesta editorial el còmic o llibre il·lustrat que més m'ha agradat enguany ha sigut Intrèpides, d'una senyora francesa del nom de la qual no vaig a pronunciar perquè no vull fer més el ridícul. O sigui, és un pedazo de totxo, de tapa dura, de paper que tu dius esto ha costado dinero. Són diferents biografies de dones que han sigut pioneres en alguna cosa a nivell mundial. La qual cosa em recorda un poc al volum que tenim al País Valencià de dones valencianes que han fet història, un poc este rotllo però a mena de còmic. Vale, la següent categoria, memòries, autobiografies, biografies. En esta categoria he llegit molts llibres enguany sobre memòries, autobiografies i tal, però destacaria enguany Tenia tanto que darte, de Nena Daconte, unes memòries de la cantant. Jo crec que no necessita presentació Nena Daconte. Este llibre el vas descobrir gràcies al Festival Salitre, que és un festival de literatura i música que fan en València. Em van oferir entrevistar-la, aleshores em vaig llegir el llibre per entrevistar-la i tal, a Nena Daconte digo, i diguem que són unes memòries seues que ha fet on parla de el seu creixement a nivell musical i vital i tal, i n'hi ha coses superinteressants, o sigui, parla de diferents problemes de salut mental que ha tingut, parla de diferents addiccions que ha tingut, parla en un primer moment del que podria semblar una relació tòxica amb la música i que després realment es veu que és una relació tòxica amb la indústria musical. Se'n va barrejar en una època en la que també vas descobrir a Taylor Swift, ja no les cançons, perquè a mi crec que Taylor Swift és un gènere que no m'agrada molt, però vas descobrir la seva figura, vaig veure també Miss Americana alhora, les seues lletres, que fa un poc com Nena... O sigui, per a mi Nena Daconte és l'equivalent a Taylor Swift en espanyol, ¿vale? Vas descobrir aquestes dues figures com alhora de xiques que conten les seues vides a través de productes culturals, que duen el mateix discurs respecte a de quina manera se'ls jutja de portes cap a fora. O sigui, no sé, me pareix molt guai, Taylor Swift també, o sigui, ha sigut el meu descobriment musical de l'any. La següent categoria és l'assaig. En assaig vaig a dir un llibre que realment no m'ha agradat, no considero que és el millor assaig que he llegit enguany, però sí que és l'exemple perfecte del típic llibre que l'agafes en el moment adequat i és com un xute. O sigui, és un mini volum que es diu Amor 3 o Amor al cubo, no tengo muy claro. Són compendis d'assaigs sobre l'amor. Este, que és el número 3, són tematitzats i va sobre celos i amor, celos i culpes, es diu. Què passa? Que com és un format tan curt, realment crec que no me va aportar res que no saber abans, però sí que és de veres que em va coincidir justament en una època en la que jo estava passant per una pseudo-ruptura d'un quasi algo que em va afectar un poc. Manejando por las calles,
donant cap coneixement nou, em va fer sentir-me superacompanyada i em va ajudar un muntó. I va ser com, quan el vaig acabar, va ser com, estoy curada. Eixa potencialitat que tenen els llibres quan els agafes en el bon moment és brutal. De narrativa, que és el gènere que, amb diferència més llisc, 2 títols. On estàs, món bonic? Where are you, beautiful world? De Sally Rooney, que vaig llegir a principis d'any i, bueno, no és la novel·la seua que més m'agrada, però he de dir que sí que em va agradar. Ojalà facin adaptació. Una adaptació que ha eixit enguany en 2022 i que jo no he vist encara, tio, perquè no tinc HBO i perquè, no sé si vos passa, tio, però quan ix alguna cosa de la que ja sou fans, jo me poso moltíssima pressió de dir, no, m'he de tancar i no he estat gens agobiada ni m'ha de distreure res per veure-la com a superfocus. I això m'ha passat en Conversations with Friends, que és la meva novel·la favorita de Sally Rooney, ha eixit la sèrie i això, entonces encara no l'he vist. I l'altra novel·la que m'ha agradat moltíssim ha sigut Els dies bons, que és una novel·la que no és que m'hagi marcat en especial, però sí que és de veres que mira enrere i és una novel·la com a que m'ha acompanyat i que he fet servir molt durant l'any. O sigui, la vaig començar a llegir i la vaig llegir amb una amiga alhora, entonces era guai perquè no és una cosa que feia molt que no feia, de llegir algo conjuntament amb algú, que no és fàcil, però bueno. Aleshores la vaig començar a llegir en la meva amiga Maria, de fet teniu un vídeo sobre això, i després d'estiu, en la plaça del llibre se'm va oferir també l'oportunitat de poder entrevistar a l'autora Ina Fullana i després de dur-la al podcast que tinc amb les meves amigues, en Carmen i en Maria de Parquineo, vaig rescatar la història, vaig rescatar totes les reflexions que té Aina en aquesta novel·la i va ser molt guai també. Aina me cau superguai, és una tia superxuli. I això, entonces diria aquests dos. I ja estaria, hasta així el meu favorit de 2022. Anava a soltar, com a de conclusió, un típic discursito este, ara 2023, nuevo año, nuevas lecturas, amb més ganes, més llibres, no sé què, però és que no, o sea, no soc capaç de veure la meva vida d'ací a 3 mesos vista, entonces no puc fer este tipus de balance a futuro, no. Lo únic que vos diria és que estic molt contenta de tindre un favorit de 2022 perquè significa que, tot i que no llisca molt, n'hi ha llibres que me toquen i me marquen i me sacsegen i això és superguai perquè per això precisament els llibres són superimportants per a mi perquè tenen el poder de fer aquestes coses i ja està. Al final sí que he fet un discursito motivador, tu ves? Res més, l'únic que me queda dir és que si voleu comentar baix el que considereu que ha sigut el millor llibre que he llegit en 2022, pues eso que nos llevamos todos. I ja està. Bon any i adeu i hasta la próxima. ¿Cómo era? Y empezar el 2026 bien cabrón. Contigo hay un blum, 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 blum.